La fallida del gegant britànic Thomas Cook ha coincidit amb el final de la temporada d'estiu, un moment en què la incidència turística és menor. És un dels consols que repeteixen tant des de la Federació d'Empresaris d'Hostaleria i Turisme com des de l'Ajuntament de Reus, dues de les primeres institucions que han valorat la situació en què queda el territori arran de la desaparició de la companyia anglesa. Segons càlculs de l'Associació Empresarial, 53.000 turistes que es troben a la demarcació es veurien afectats per la fallida. Tot plegat obliga que tots els agents implicats en la planificació turística, comercial i empresarial busquin alternatives per poder donar solució a aquesta problemàtica. Haurem de buscar, doncs, bé, altres canals, no? I tot això serà, com sempre, o intentarem nosaltres fer-ho conjuntament entre l'empresariat, la FED, les associacions de cada un dels sectors i a la vegada les administracions que tenen aquesta feina i aquesta tasca, que és la de promocionar. Al final el que hem de buscar és com segueixen venint aquests turistes del mercat britànic, que és un bon mercat per a nosaltres, i si podem ampliar-lo, evidentment. Per part del consistori, malgrat les inconveniències que pot suposar la fallida de Thomas Cook, asseguren que es tracta d'una oportunitat per buscar nous mercats. Dins d'aquesta tasca de dinamització, evidentment, buscar companyies alternatives en aquesta demanda que ja existeix i des del territori, doncs, continuar treballant amb la promoció turística perquè cada cop hi hagi més demanda i hi hagi també més vols. La fallida de la companyia ha afectat directament l'aeroport de Reus, que ha vist com s'han anul·lat 28 vols fins l'11 d'octubre.